Uau! Uau! Tornem a ser aquí. Increïble! Segona part del consultori que ja vam iniciar la setmana passada. El poble ens envia les seves consultes i nosaltres responem i donem els millors consells. Oh, yes! Perquè si una cosa som experts aquí Uau! és en la vida, en l'amor. I en la mort. Comencem la segona part del consultori amb Juliana Canet i Sant Grivet. Com fer el TFG sense agobiar-se i seguir tenint vida social? És molt fàcil, simplement truques a la Juliana i que te'l faci ella. Exacte! Jo va haver-hi tot un estiu que anava a casa d'en Joan cada setmana a fer-li TFG. A veure, també jo vaig treballar al TFG, no és que me'l fessis tu, simplement... En Joan em deia que volia comunicar i jo ho comunicava. Va ser molt fort també amb l'Abraham Orriols. L'Abraham Orriols també va col·laborar. Jo feia com un paràgraf del que volia dir i l'Abraham, el que em feia amb aquell paràgraf, 3 pàgines. Exacte. 3 pàgines, perquè jo no sé com ni tanmateix i no sé què, i jo dic... Saps? I jo no crec que sigui il·legal. No és il·legal. I per aquesta noia que suposo que costa trobar moltes vegades amics que et vulguin fer el TFG, jo penso que la solució per fer el TFG i tenir vida social és quedar amb els teus amics que també han de fer TFG o també han de fer feina i fer-ho plegats. Això és veritat que amb el Covid costa, però les biblioteques donen molta vida. Sí. Donen molta vida i en general els estudis passen molt millor si tens gent amb qui compartir-ho. Busca gent amb qui puguis fer el TFG. Fes-te un Tinder dient que vols gent amb qui fer el TFG. Què fer per no anar directe a la penetració amb un follamic? Gràcies. Si va directe a la penetració, no vols que sigui el teu follamic. Però què vols... No acabo d'entendre. O sigui, què fer per no anar directe a la... És molt gros. Hi ha gent que quan interactua sexualment es fan 2 petons... I ninguen pingui! El que has de fer és, tu agafes aquest vídeo que estàs veient ara, veus el minutatge i li passes. I li dius, escolta, muchacho. Mirem-lo. Pasito a pasito, suavecito, y luego entra al pito. Ja està. Exacte. Jo només vull reivindicar el petting. El petting és amb roba, Vull dir, amb roba al llit, allò, siesta, saps? Guarrejar una mica. Apropar-se molt als genitals. Fer fregui. És que un cop ho proves ja no pots parar. Et fas addicte. No, però a part, jo crec que és que anar directe a la penetració no és bo per ningú. No és bo per ningú. La persona amb penis no està estimulada. La persona amb vagina encara menys. A tota la vida ha d'haver una prèvia. Sí. Sempre, Home, a qualsevol cosa. És que fins i tot a una mamada ha d'haver-hi una prèvia, fins i tot a una masturbació ha d'haver-hi una prèvia i fins i tot al petting hi ha una prèvia. Nois, les coses a poc, amb paciència, amb delicadesa i sobretot pensant en l'altre i entregant-nos. No hi ha res com la passió. I fer l'amor directament allò, posar el pito directament, denota poca passió. I poca experiència, també. L'únic moment en què pots fer aquesta guarrada és si de cop i volta estàs com amb una parella amb qui ja tens molta confiança en un lloc públic i dius, va, te la poso. Com a cosa excitant de persona que porta 3 anys amb la parella, si no, no es pot fer. No, que esteu al metro. Pa. No t'ho dic després, ho vinaves. Ara, digue-m'ho. Escolta. No m'ho ha dit. Aquesta tia... Que jo una vegada vaig fer l'amor a la ràdio. De veritat? Que fort! Però no penetració. El que vull dir amb això és que també pots fer coses guarres a llocs sense penetració. Sí, acaba't el suc. Jo molt insegura i em costa conèixer gent nova. És a dir, no puc lligar. És que ara podries ser molt segura i que també et costés conèixer gent nova. Però jo crec que és pràctica, no? Vull dir, i sobretot a mesura que vas coneixent més gent i que te'n fot... Jo crec que t'has de forçar tu mateixa a estar en espais socials amb gent nova tant com puguis. Amb el Covid està difícil, però tant com puguis. I interactuar amb gent diferent. A punta de merdes. Vés a fer reiki, fes fang... El que s'apugui. El que s'apugui. Però més que res per agafar pràctica, perquè a mesura que... Jo, per exemple, ja sóc una experta en conèixer gent nova, perquè he conegut tanta gent nova a la meva vida que ja ho tinc... Clar. Bueno, és pràctica com tota la vida. Està bé separar-te de la teva família si et sents que et fan mal o és un error? No està bé separar-te de la família com a norma general, perquè la família és una cosa que tens i que són de les coses que s'han de cuidar i quan et vas fent gran cada vegada dones més compte de l'important que és cuidar la família. Ara bé, depèn de les circumstàncies, però normalment
relativitzem. Vull dir, la família et fa mal. Els pares et fan mal perquè et diuen coses que no vols sentir, els pares s'equivoquen i s'equivoquen molt. Increïblement. I passen coses, però... Com a consell, separar-te de la família, crec que no. No, i també és molt important entendre que, sobretot a mesura que et fas gran, vas pensant moltes vegades diferent que els teus pares i pot ser que discrepeu en moltes coses i entengueu molt diferent la vida i això pugui resultar dolorós. De tota manera, en John i jo ho estem dient els dos des de la perspectiva d'algú que ha tingut molta sort amb la seva família, penso tots dos, malgrat les discrepàncies que hi puguem arribar a tenir. Òbviament hi ha casos i casos, i si la teva família, per exemple, t'està maltractant, o vull dir, hi ha casos i casos, i jo penso que el que hem de tenir clar també és que no és obligatori portar-se amb la teva família. Que si la teva família t'està fent mal de veritat i t'està afectant a la teva salut mental greument, has de tallar el vincle amb la teva família, amb una parella, amb una amistat o amb qui sigui, amb qualsevol persona. El primer és la teva salut mental. Portem 2 anys i no sé si estem fetes l'una per l'altra. Digue-ho ja! Digues el que tothom està pensant. No, és que no sé ben bé. Pues que si amb 2 anys encara dubtes si esteu fetes l'una per l'altra, ja t'ho dic ara. Però què vol dir estar fet l'un per l'altre? No ho esteu. Joan, de vegades que estàs fet l'un per l'altre, que t'entens, que penses que potser estareu molts anys, amb qui penses que estàs construint una relació en futur... Sí, però no, jo crec que ara mateix, en el moment en el que estem... Bueno, també perquè ara la dependència emocional és més present que mai, perquè com que estem en una situació de pandèmia en la qual, home, ara si talles una relació, costarà que algú et torni a fer mimitos. Per la situació actual, saps? I amb aquest t'hi sentis còmode... Però... A veure, jo penso que no està malament estar amb algú que no amb qui no estiguis fent l'un per l'altre. Jo he tingut nòvios amb qui no estava feta l'una per l'altra i no passa res. Però penso que si tens el dubte és que definitivament no esteu fetes l'una... Sempre que es dubta, és que no. Sempre que dubtes, potser deixo la meva parella, ja l'has deixada si dubtes. Sí. Això és així. Això m'ho va dir un exnòvio meu i va parlar molt bé. M'agrada un amic, però no sé com dir-li perquè la meva inseguretat em diu que jo no li agrado a ell. Clar, és que és un tema, és un tema el tema de que t'agradi un amic, perquè al principi rotllo poses a la balança la nostra relació amb la... Clar, perquè quan tu tens una relació d'amistat amb una persona és una relació més estable, diguem que no quan és una relació sexoafectiva. Què passa? Que moltes vegades diem ui, i si perdo el que tenim, tal i qual... Jo crec que quan els dos en teniu ganes, no és, vull dir, és simplement evolucionar la relació. Totalment. Però si penses que l'altra persona no li agrades tu, clar, aleshores sí que és... El sol fet de dir-ho, rotllo, és possible que perdis la relació que tens sense haver com evolucionat, saps el que vull dir? De tota manera, el que jo sí que crec que és molt important quan t'agrada un amic és tenir clar que no has de tenir por a perdre l'amistat si t'hi declares, perquè quan t'agrada un amic ja no és el teu amic, perquè ja ho vius diferent. Llavors la relació es degradarà encara que no li diguis, perquè si jo ara m'agrada en Joan i no li dic, estem creant aquí una frustració per part meva, ella em notarà rara i també estarà raro, llavors l'amistat segurament es degradarà igual i deixarà d'existir igual. Per tant, jo sempre apostaria per almenys la transparència, perquè si jo li dic a ell estic enamorat i ell no ho està, com a mínim ho podrem treballar junts. El meu nòvio viu a Barcelona i jo a València. No aguante més. Doncs si no aguantes més... com direu els valencians, és el que hi ha. És el que hi ha. És el que hi ha. Si no aguantes més, ja vull dir... Se té que deixar la relació. Sí, vull dir... I també crec que és important entendre que no n'hi ha prou amb estimar-se molt. Que potser te l'estimes molt, però no és el moment. Un jefe boomer que carda bronca per tot. És que una cosa és un jefe boomer, que l'únic que has de fer és tractar-lo com a boomer i intentar-li explicar les coses més d'una vegada i no enfadar-te amb ell si no fa les coses bé. És que a vegades anem amb superioritat moral, perquè som joves i perquè no sé què, i hem d'aprendre molt de les persones grans i escoltar-los molt. Vull dir, hi ha bronques i bronques, depèn de com de grossa sigui, segurament pots fer coses legals. I si no és tan greu, jo et diria que paciència. Que és la mare de la ciència. I que és una merda, però segurament haurem d'aguantar jefes cabrons tota la vida. I jefes boomers, perquè els boomers estan al poder. Pues així és. I quan arribem els millennials o els zennials al poder, doncs segurament... Serem cabrons amb la generació T. Sí. Els tàctils! Els tàctils! Fins aquí. Yo, people. Thank you for watching this video and see you next week. Apa, que vagi molt bé. Ciao, ciao.